Un total de 24 grups de dansa provinents de València ciutat i de les comarques de l'Horta, Requena-Utiel, la Ribera, Camp de Morvedre, Camp del Turo, la Vall d'Albaida, Vall d'Allora, Los Serranos, la Costera i la Safor es disputaran els primers premis del Son a la Dipo amb música, balls i cançons tradicionals 2014. El festival concurs es desenrotllarà en dos fases, semifinals i final. En les semifinals participaran tots els grups inscrits, distribuïts en les 4 proves, que s'organitzaran en sengles municipis de la província designats per la Diputació de València. Els 2 millors de cada seu passaran a la final, que se celebrarà el dia 13 de setembre en el Teatre Principal de València. La prova final consistirà en l'actuació dels grups seleccionats en les proves semifinals i el jurat concedirà 3 premis atenent a la millor puntuació que reba cada grup. El guanyador del primer premi es portarà 2.500 euros, el segon 1.500 i el tercer 900 euros, a més de les corresponents plaques commemoratives de la Diputació i de la Federació de Folklore de la Comunitat Valenciana. En la primera semifinal, que va tindre lloc a l'Ateneu Mercantil de València, van participar el grup de balls popular Les Folies de Carcaixent, el grup folclòric L'Odrà Calat de València, la Carraspera de València, el grup de danses d'Alzira, el grup de danses Sargantana de València i el grup de danses La Senyera, Les Folies i La Senyera es van alçar en el triomf en una vesprada francament renyida.